que me concentro he de comenzar de manera protocolaria. Bueno, agraïm moltíssim a tots les autoritats presents, la senyora consellera, la senyora directora, el senyor Marc Missot, moltes gràcies a tots tres. A la resta dels membres del patronat de l'Usuarner i a tants amics i col·legues que m'acompanyen, que segurament no he prestat suficient atenció encara quan estàvem allà fora, però després tratarem de completar-me amb el meu agraïment a la vostra presència. La veritat és que per a mi és un grandíssim honor, senyor Marc Missot, és un grandíssim honor rebre aquest premi que té un significat tan especial en l'àmbit de la producció intel·lectual i l'activitat educativa. Vull expressar per això la meva sincera gratitud a la comissió que va decidir atorgar-me aquesta distinció tan valuosa, que me situa en una llista de persones guardonades molt representatives en diferents camps del coneixement i la cultura. Algunes d'aquestes persones estan presents a la sala, com ara Jesús Corín. Moltes gràcies a tots els assistents que heu pogut acompanyar-me en aquest acte, entre els quals està el representant del rectorat, membres de la comunitat universitària, el degà de la meva facultat, companys de departament, companys de facultat de pressupost, membres de l'IDECO comarcal, està la presidenta de l'IDECO, està l'alcalde del meu poble, Joan de Miguel, està els representants de la biblioteca, està la directora de la biblioteca, Dolors López, està el centre, que després comentaré, porta l'aula de ciutadania Rec de Morgoní, que estem duent a cap ara mateix, dintre de l'escola d'adults, i està la directora de l'escola d'adults. Hi ha col·legues que formen part també d'una revista molt bonica, al si de la biblioteca l'Aula, Juanjo, Pactos, m'estan acompanyant molta gent molt bonica, ara que jo tinc molt afecte i molta gratitud. Però clar, ara mateix estic encara impactat per la defensa de l'atac que ha fet el Pau Rossell. M'havia comentat que anava a dir, però m'ha pillat completament de sorpresa de tota manera. Per supost, això es deu molt a l'afecte i a l'amistat que es tenim tots dos. Pau va ser un doctorat meu, efectivament, i he de reconèixer que no vaig tindre tants doctorants al si del meu departament i els pocs que vaig tindre, la veritat és que els guardo una especial consideració. Pau, des de molt pront va tindre una capacitat increïble, pròpia increïble. Com haveu vist vosaltres, és un esperit lliure complet. És una persona d'una enorme creativitat, perspicàcia i flexibilitat també. Té una enorme versatilitat que sempre l'ha fet entendre diverses situacions i problemes humans. I ara desenvolupa una extraordinària tasca al capdavant d'aquest equip d'investigació en matèria d'economia de la cultura. En resum, és un gran universitari. Bé, passo ja a entrar directament en el que és el contingut del meu breu discurs, i la veritat és que vull començar fent una referència a la figura de l'Usuarner. Com ha dit vostè, senyor Ribas, efectivament va ser un catedràtic de batxillerat i escriptor que dedicà tota la seva vida i els seus esforços a l'estudi i a l'ensenyament. Jo m'he sentit molt identificat en la seva figura, també amb el compromís que va mostrar sempre per aconseguir una millora de la societat valenciana, des
este àmbit il·lustrador. Una amiga meva, mestra, Núria Torres, em va fer saber que ella havia passat els darrers 20 anys de la seva vida professional a l'únic col·legi de València que porta el nom de Lluís Guarnera. És un col·legi que es troba al barri de Benicarà, al costat del Palau de Congressos. Núria feu allí una bona tasca per conèixer l'obra de Lluís Guarner i visitar també amb els seus alumnes la casa de l'escriptor a Benifairó dels Valls. Jo també ho he fet. Tot això com a part d'un programa que ella feia d'ensenyament en valencià. Em va emocionar molt la forma en què Núria em va contar aquesta tasca educativa centrada inclús en la figura de Lluís Guarner, i això encara em va fer valorar molt més tant la figura de Lluís Guarner com el premi que tinc l'honor de rebre gràcies a vostès. Entre ja pròpiament en les motivacions que ha pogut tindre el tribunal, la comissió per atorgar-me aquesta distinció. Després de 30 i algun any d'història del premi, sembla que soc el primer economista en rebre. Per això estic obligat a al·ludir, encara que fos breument, a la nova concepció de l'economia. És una concepció que connecta amb la tradició d'aquests grans pensadors que han vist aquesta disciplina no com una forma de saber abstracta i formalista, sinó com una ciència social de caràcter aplicat en total connexió amb les altres ciències socials i a la mare la filosofia. Comparteix aquesta visió de l'economia junt a nombrosos mestres i companys de professió, Emili Bono, Víctor Fuentes, Isidro Antoñano, entre altres molts, amb els quals m'he format i treballat al llarg de molts anys de vida acadèmica. Tots plegats hem tractat de no deixar-nos entornar massa per aquesta orientació de caràcter més abstracta i formalista de la disciplina que s'ha volgut mostrar sovint les darreres dècades com la dominant en la professió, sobretot en l'àmbit acadèmic. Una orientació que no ha estat tan preocupada de vegades pel grau de realisme i utilitat pràctica de l'economia com de donar una aparència científica als seus plantejaments, situant-se amb certa supèrbia per damunt del que fem de les altres ciències socials. En efecte, els membres d'aquesta corrent de pensament han exhibit freqüentment molta facilitat davant els membres d'altres corrents alternatives, tant dintre de la pròpia disciplina com en el conjunt de les ciències socials. Fins i tot en uns moments de crisi que ens han obligat els economistes a ser més humils i modestos, tot reconeixent la insuficiència explicativa i predictiva dels nostres models teòrics i la necessitat que tenim de cooperar amb els estudiosos d'altres disciplines del comportament humà. En un llibre recent titulat Misèria de l'economia, Manuel Sánchez i Marco ha posat en relleu les fal·làcies i debilitats de la corrent dominant de pensament econòmic i ha criticat la seva arrogància i vacuïtat. Però sortosament l'economia va més enllà del que representa aquest corrent de pensament. A la fi, som molts els que considerem l'economia com una ciència social empírica dedicada a estudiar els sistemes econòmics com a part dels sistemes socials. Una ciència de caràcter aplicada, vinculada als problemes econòmics reals i a les decisions que hi han de prendre per a resoldre'ls. Els diferents actors del sistema, tant públics com privats. I d'això n'és un bon exemple el magnífic treball que desplega l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques dirigit acadèmicament per una persona de la meva promoció, a qui respecte i admiro el professor Paco Pérez. Sempre m'ha resultat molt inspiradora
la definició de l'economia que van donar els grans mestres Alfred Marshall i John Maynard Keynes, considerant-la com un estudi dels requisits materials de benestar d'una societat i, per tant, com un instrument de coneixement per a respondre als problemes econòmics de cada país en cada moment històric. Un àmbit on no és possible eludir els judicis de valor, tal com els van ensenyar altres grans mestres de la disciplina, com ara Gunnar Myrdal, John Kenneth Galbraith o Albert Hirschman. Aquests grans economistes i altres més, com Amartya Sen, Robert Swiderski o Jeffrey Sachs, m'han situat a mi i a altres com jo en la línia d'interès per una economia de caràcter humanista que no pot excloure com a principis fonamentals de la disciplina les idees de justícia i moralitat. Com apunta Juan Ramón Cuadrado, les tècniques quantitatives poden constituir unes ferramentes fonamentals per a fer avançar l'anàlisi econòmica, però cal reflexionar al mateix temps sobre la rellevància dels temes objecte d'estudi i la seva relació amb el que preocupa realment a les persones i les societats del nostre temps. I com afirma Amartya Sen, l'economia moderna s'ha vist empobrida essencialment pel seu distanciament de l'ètica. Ell mateix ha aclarit que el problema no deriva tant de l'ús de tècniques quantitatives com de l'escassa atenció que se presta a les consideracions ètiques que conformen el comportament humà i les preocupacions reals dels individus i del conjunt de la societat. Este gran pensador, Premi Nobel d'Economia l'any 98, ha definit el desenvolupament econòmic com un procés d'expansió de les llibertats fonamentals de les persones i així ha il·luminat àmpliament el camí de la nostra disciplina i de la nostra professió. Doncs bé, a partir d'aquestes coordenades acadèmiques, tot seguit vull fer molt breument un recompte de les tres principals línies que han marcat la meva trajectòria d'inquietud intel·lectual, que s'ha plasmat tant en un treball de recerca com de divulgació i tant en una tasca docent al si de la universitat com en la perifèria de la pròpia universitat. La primera línia, això també em servirà perquè necessito agrair a tot el conjunt de persones que estan vinculades a aquesta història personal en la meva trajectòria professional. Vaig iniciar la carrera acadèmica com a professor ajudant d'universitat l'octubre del 73 i de seguida comencé a treballar en una tesi doctoral sobre la instrumentalització de la política monetària i els efectes sota la direcció de Manuel Sánchez Ayuso, un professor malauradament desaparegut, molt jove i a qui guarda immensa gratitud. La tesi la vaig poder completar en 2 anys i d'ací derivar un primer llibre que publiqui l'any 76 amb la col·laboració del propi director de la tesi i del meu amic i company Víctor Fuentes. En conjunt, la primera etapa de la meva trajectòria docent tingué com a centre d'interès primordial la metodologia i valoració de la política econòmica, tot considerant els diferents enfocaments i paradigmes, així com l'estudi comparat de distintes experiències de política econòmica real. Fruit d'aquest interès seria la publicació l'any 79 del llibre La política econòmica com a economia política, que va prologar el mateix Manolo Sánchez Ayuso. La segona part d'aquest llibre estava dedicat als diferents plantejaments teoropolítics del liberalisme, la socialdemocràcia i el socialisme. I aquest tema, l'any 83, em va fer participar en un seminari que per a mi va ser molt enlluernador. Junt al professor Emeri Bono participaren en un seminari de la revista Iglesia Viva dedicada a la valoració ètica dels sistemes econòmics, als criteris de política en els diferents tipus de formacions socials. I en aquest seminari vaig tenir la sort de conèixer a unes persones que després han sigut molt inspiradores per a mi, tant en lo personal com en lo professional,
Adela Cortina, Jesús Conill, Antonio Niño, Antonio Guado. Però encara estava abordant aquesta segona línia quan molt pront em vaig enganxar a una segona línia de recerca d'interès que és la referida a l'economia valenciana. Un àmbit en el qual he prestat una especial atenció als efectes de difusió territorial del desenvolupament econòmic des de l'àrea metropolitana de València cap a les comarques de l'interior. Vaig escriure diversos articles de caràcter acadèmic, però sobretot hi ha 3 llibres de divulgació que m'agradaria comentar. Un l'ha comentat Pau, El país que nos duele, l'any 80, que va prologar Emèrit Bono, i altres 2 tenen un caràcter comarcal. Van ser 2 monografies editades pel Magnànim, El camp de Túria l'any 81 i Los Serranos l'any 74, que van tindre una funció didàctica que me va connectar en escoles, etc., de manera molt inspiradora també. Després seguiria treballant en aquest àmbit tant en articles com en articles més científics com en articles de divulgació. Sobretot en connexió amb una institució que crearem a finals dels anys 80, en concret el desembre del 89, que va ser l'Institut d'Estudis Comarcals del Camp de Túria. Aquesta institució, als anys 70, va tindre una gran capacitat de congregació de diferents estudiosos de les ciències socials i ahir vaig tindre un cert paper. Però l'any 89 no vull deixar de nomenar un altre article que també me va ajudar molt en tota aquesta àrea. Va ser un article que vaig publicar en la revista Saó, La vertebració econòmica de l'espai central valencià, i que em va fer guanyar un premi, crec que va ser el primer, el premi Ramon Montaner, i està la versió director de la revista Saó i volia fer acostar. És important per a mi en aquesta biografia personal. Per tants col·legues en aquella època, tants col·legues de la universitat i d'altres institucions, confluïren aleshores en un esforç de recerca sobre la realitat valenciana en els àmbits econòmic, històric, sociològic, geogràfic, jurídic. Vicent Soler va fer una esplèndida